La situació econòmica de l'empresa passava per moments molt crítics. Havíem rebut diverses suspensions de pagaments. Per assabentar-nos d'un conegut que tenia un refugi d'animals, buscava algú que els adoptés, perquè ell, per qüestions d'edat, ja no se'n podia fer càrrec. Les ganes i l'il·lusió de tenir tots aquells animals va fer sorgir una reflexió. Sempre tenim excuses per deixar de fer coses. No tinc diners, no tinc temps, no tinc lloc. Vam començar a treballar amb la filosofia de fer el que necessitàvem amb el que trobàvem. Es va començar la construcció de gàbies i tot el necessari per acollir aquells animals, amb tota classe de materials de rebuig. En realitat, un animal només necessita menjar, aigua, espai i parella. Començàvem a tenir lloc i escombraries per construir el que anàvem necessitant. Amb les donacions de les sobres d'un forn de pa i l'orgànic que es llançava d'un supermercat, es va estudiar quins animals els hi agradava i quin profit li podíem treure. Amb els excrements dels animals fèiem compost, també humus amb la col·laboració del cuc vermell, que transforma el material orgànic en un dels millors adobs ecològics. Es va aconseguir fer-ne el cercle tancat, entrar deixalles i convertir-les en coses útils o aliments. En poc temps, el lloc va ser visitat per gent que els hi agradaven els animals, les plantes i la natura. Venien sobretot pares amb els nens que gaudien molt amb el contacte dels habitants del refugi. També rebíem cada vegada més oferiments d'adopció de tota mena d'animals, que per diferents motius els propietaris no se'n podien fer càrrec. El nostre objectiu era donar valor a les deixalles, per poder pagar veterinaris, l'aliment, la neteja i cura dels animals. La solució a la que vam arribar va ser fer una granja, escola, per ensenyar el cercle de la vida als més petits. Ens vam proposar el repte de crear un entorn que sorprengués els visitants per captar, només arribar, tota la seva atenció, amb la creació d'estructures curioses, funcionals i amb materials reciclats. Per fer més accessible les visites que ens arribaven, demanàvem com a entrada ampolles de plàstic per plantar-hi plantes i per poder-les transportar, pa sec i orgànic en bon estat per als animals. En definitiva, les deixalles que llancem habitualment i que nosaltres podíem trobar-hi una funció. Era una manera d'ajudar-nos a mantenir-ho. Dia a dia, el projecte anava creixent i van aparèixer tota classe d'artistes que volien col·laborar. Sempre que venia algú que feia coses simplement per la necessitat de fer-les, el rebíem amb els braços oberts i li buscàvem un lloc per poder-les explicar i exposar. Perquè els nens poguessin veure que hi ha gent que es diverteix cuidant plantes, animals, observant la natura, creant coses amb el que es troba i buscar altres maneres de viure, col·laborant amb les plantes i animals de l'entorn. En definitiva, passar-s'ho bé sense tenir una pantalla al davant. Els projectes, les il·lusions i les necessitats anaven a un ritme i els permisos i la burocràcia anaven a un altre, infinitament més lent. Per una banda, els animals no paraven de fer el seu curs natural, com a créixer i reproduir-se, i ens obligava a necessitar més diners, i al no tenir permisos no podíem fer-ho prosperar. Passat molts anys, ens van obligar a tancar el lloc, però això no ens va fer desistir de les nostres ganes de tirar-ho endavant. Es va llogar una casa de pagès amb granja a una altra localitat, que els tècnics de l'Ajuntament ens van dir que només hauríem de fer un canvi de noms. I quan ja teníem totes les obres fetes, teulades, adequar espai, lavabos, ens comuniquen que hem de començar a moure els papers des del principi. I com que ja teníem experiència anterior, sabíem que això són anys d'espera. Sempre és molt més complicat els papers que la construcció. Això va fer impossible poder obrir-ho al públic i a les escoles. La falta de diners van poder més que les ganes i les il·lusions. Ens vam sentir obligats a haver de donar en adopció els animals que teníem. I els que no va voler ningú, els vam haver de sacrificar.
La vida en ocasions t'obliga a fer coses que no t'hauries plantejat mai. Quan penso el que deixem a les properes generacions, m'espanta molt. Però la vida continua.